us volia explicar primer de tot què és Terrassa. Terrassa és un municipi bastant poblat, és el tercer municipi de Catalunya i és el 22 municipi de tot l'estat espanyol. Terrassa té molts riscos, té riscos que ja li venen donats per la pròpia normativa de la Generalitat a través dels seus plans d'emergència i també té riscos de tipus social, també té riscos d'actes multitudinaris, ens traspassen unes rieres, tenim molta superfície forestal, tenim risc químic, tenim tots els riscos excepte el risc d'allaus i el risc de contaminació d'aigües marines. Però volem saber també quins altres riscos podem tenir. Riscos que no estan definits, que poden ser sensacions, però que volem també plasmar-los en un pla, en un pla de resiliència. Tenim la sort a Terrassa de disposar d'un servei de tecnologia molt potent que ha apostat perquè la gestió de protecció civil no sigui tan reactiva com ajudant-la també a ser proactiva. Tothom... Ara sí? Tothom sap que Protecció Civil és el servei que respon a les emergències, que ha de generar o ha de coordinar els serveis perquè les emergències es resolguin, però nosaltres necessitem també una informació prèvia per ser una mica més proactius. ¿Vale? Per fer aquesta feina proactiva, el Servei de Tecnologia va entendre que ens havia d'ajudar com a conjunt a fer un projecte comú. En quin sentit? Pues per salvaguardar la vida de les persones, pel seu benestar, per la seva justícia social, per el que us deia, perquè tothom tingui cabuda en aquesta plataforma, en aquest projecte de Terrassa preparada i resilient. Us explicaré una mica el concepte de resiliència urbana, què hem treballat fins ara, hem fet una feina prèvia, què seria el projecte de Terrassa Resilient i, per últim, la metodologia que utilitzem. La resiliència urbana, la seva definició és la capacitat de la ciutat de preveure quines amenaces té, de captar o absorbir els impactes, de reaccionar, de gestionar l'emergència, de tornar a la normalitat a la ciutat i després aprendre. Aprendre és el concepte més important de cara a la resiliència. No només la modelització, sinó també aprendre de l'experiència. Si tenim experiència, la podrem aplicar a altres casos. ¿Vale? Així ens ajudarà a estar treballant d'una manera més connectada i més cohesionada, però al final d'una manera més eficient. A Terrassa vam tenir un episodi fa l'any 2014, a finals d'any, en el que desafortunadament vam tenir pèrdues humanes de dues persones, però comptabilitzant els danys que vam patir, van arribar als 2 milions i escaig d'euros. El cementiri municipal, per exemple, va ser un dels elements que va quedar molt afectat. Durant un mes i mig no va poder obrir al públic més enllà de lo que eren les cerimònies dels enterraments. Hi van haver moltes escoles afectades, van haver molts edificis municipals afectats. De fet, la valoració econòmica que us poso és només de serveis municipals. ¿Vale? Nosaltres estem, com a ciutat, hem de donar resposta als primers, perquè som el servei, l'organització que està més propera, l'entitat que està més propera al ciutadà. Hem de donar la resposta abans. Però ens hem de basar en coneixement. No podem basar-nos en sort o no podem basar-nos en... que bé que ho hem fet o que malament que ho hem fet, perquè se'ns jutjarà també de la manera que hem treballat. A nosaltres ens interessa molt treballar actuant sempre de manera que puguem aprendre de cada un dels esdeveniments. Ser resilients voldrà dir fer moltes infraestructures? Nosaltres entenem que no. Entenem que n'hi ha algunes que són obligatòries, com per exemple una franja al voltant d'una urbanització, que segurament els seus habitants tenen la sensació de perill perquè viuen en un entorn de boscós, però hi ha altres que no seran necessàries, o almenys no seran necessàries de la manera que es pensa inicialment. Perquè podria ser
que del final del projecte, del que estableixi el projecte, es decideixin quines són realment les infraestructures necessàries, igual que el suport dels equips que fan les intervencions. Ser més resilient vol dir que som invulnerables? Doncs segurament no, el risc va amb nosaltres. Nosaltres som humans i el risc és humà. El risc va amb nosaltres. A més, els riscos evolucionen amb la societat. No tenim els mateixos riscos ara que uns anys enrere. El que sí que hem de ser capaços és de valorar que quan més resilients siguem, quan més informació en tinguem de què passaria en un cas hipotètic, menys vulnerables serem. I hem d'anar amb aquest camí, el camí del coneixement. De cara a invertir, ja us dic, dependrà del que digui el projecte. Hola? Ah! Perdó. Com construiríem el sistema de resiliència urbana? Doncs, tal com us diu la definició, es basa en la comunicació constant entre els serveis, entre els actors, entre els diferents actors. No volem només treballar amb els serveis municipals o els serveis d'emergències, volem treballar amb tots els actors possibles que vulguin participar en el sistema de resiliència urbana d'una manera transversal. O sigui, com ho aconseguirem? Volem que tothom estigui connectat, que vegin què s'està treballant, de quina manera poden participar i d'aquesta manera ells mateixos valoraran més els serveis urbans. La resiliència urbana o la ciutat en si es considera com un element viu i precisament la seva supervivència serà la resiliència dels serveis. Quan més resilient sigui un servei, més fàcilment la ciutat funcionarà amb normalitat. La resiliència la considerem també com un vector cap a les ciutats intel·ligents. Terrassa aposta per ser una ciutat intel·ligent. Què hem fet fins ara? Vam fer un estudi molt acotat, un estudi en el que només volíem entendre de quina manera ens podria afavorir la resiliència al nostre dia a dia, a la nostra capacitat de resposta davant d'un esdeveniment, i vam triar 28 serveis amb les seves infraestructures, les infraestructures que derivaven o directament d'ells o si no de les seves, diguéssim, tasques, de les seves funcions, dins del món de la salut, del món social, l'energia, el cicle de l'aigua, la mobilitat, el combustible, les emergències i les comunicacions. I ens va donar una informació. El que sí que vam detectar de seguida és que, de la manera que es va treballar, va anar molt bé, vam utilitzar una plataforma que ara us explicaré, i a més, els treballadors es van involucrar molt i van entendre que la informació d'un servei és bona per tu, per la teva professionalitat, però la informació de tots els serveis et fa més fort. És important saber que això només era una prova. A partir d'aquí, què es va valorar? Es va crear una comunitat de resiliència, es van estructurar els serveis amb les seves infraestructures relacionades, es van identificar els responders, els serveis que han de donar resposta davant d'una emergència, es van analitzar les interdependències i les redundàncies entre els serveis i també es van analitzar els riscos, els impactes, què ens podria passar. Si veieu, en aquest quadre hi ha, per una banda, estan tots els serveis que es van analitzar i per la banda de dalt també. D'aquesta manera es comunicaven de quina manera actuava o intervenia o afectava un servei sobre un altre. D'aquí ens va sortir la metodologia que es va utilitzar, és la que proposava Hazur, que és una metodologia que està desenvolupant Opticits, l'empresa Opticits. També disposen d'una plataforma que ens va anar molt bé. Es van fer unes trobades de seguiment d'aquest anàlisi, d'aquest informe que es va presentar. Es van fer 3 presentacions, una a nivell política, una altra a nivell de direccions i una altra als tècnics que havien de treballar amb nosaltres. Van recollir dades de cada un d'aquests serveis, de cada un d'aquests tècnics i finalment vam fer un workshop per validar les interdependències. Va ser molt interessant, els treballadors van entendre, ja us dic, l'objectiu i van entendre que consolidant la informació serien tots una mica més forts.
d'aquí, d'aquests serveis que es van analitzar amb aquestes infraestructures, es van identificar quins serien els responders. Es van sortir 4.000 interdependències entre serveis i entre serveis, infraestructures i infraestructures serveis. Es van analitzar 17 impactes i es van identificar també 47 projectes de millora. Aquests projectes de millora tant s'aplicaven a infraestructures existents, a millorar la resposta davant de les emergències, la coordinació davant de les emergències o fins i tot la recol·lecta de dades que fossin necessàries per gestionar una emergència. El que sí que també es va detectar de seguida és que això sol no serveix, sinó que ha de ser un projecte de continuïtat. Ha de ser un projecte que ha de tenir molt recolzament perquè ha de ser un projecte llarg en el temps. Vam aprofitar el catàleg de recursos de la Diputació de Barcelona per demanar un suport econòmic en aquest cas per poder desenvolupar un projecte de resiliència que volem portar endavant. Val? Ara la pregunta seria, estem preparats? O l'afirmació seria, estem preparats? Jo crec que és agosarat. Però estem preparats per començar. Volem començar a estudiar el tema de la resiliència. La resiliència és una inspiració de l'acció política. Forma part també de l'estratègia de ciutat, perquè la ciutat de Terrassa aposta per les ciutats intel·ligents. Ha de ser transversal i ha d'inspirar confiança. És important saber que no només aquesta informació no la necessito per criticar el teu servei, sinó per reforçar-ho, per millorar-lo, si d'aquí surt un pla de millora. L'Ajuntament, dins del seu pla de mandat dels 4 anys, des del 2015-2019, hi ha dues prioritats que així ho recullen. Per una banda, garantir la qualitat de vida, la justícia social i el benestar de les persones i per una altra banda, apostar per aquestes ciutats resilients. I com ho vam fer? Quines serien les línies d'actuació? Per una banda, establir protocols, fer i desenvolupar eines, val? Que ens permeten conèixer a les intervenir a serveis i al ciutadà que conegui com funciona amb total transparència, que sàpiga identificar qui està implicat. És una manera de valorar també el servei. Si sap quines són les seves debilitats, també sabrà valorar la qualitat d'aquests serveis. Es detecten les vulnerabilitats, es detecten les interdependències i al final el que volem és crear un ecosistema de resiliència, un ecosistema de seguretat i de resiliència dels serveis urbans. Per fer-ho necessitem una organització. El pla de resiliència també proposa la creació d'una oficina de resiliència amb un cap de resiliència. Aquesta persona ha de saber què passarà, ha de saber quins serveis quedaran afectats, quanta estona estaran afectats i, a més, de quina manera es recuperaran. Val? Això és molt important perquè, a més, haurà de ser una figura que assessori a la màxima autoritat local, que és l'alcalde, davant d'una emergència. I també volem avançar en una organització que no tingui grans infraestructures, que no necessiti grans infraestructures, però que sí que tingui aquest aspecte de millora o aquest objectiu de millora contínua. ¿Vale? Com ho farem? L'Ajuntament de Terrassa fa molt temps que aposta per la transparència, per tant, de cada una de les accions que es facin, tothom serà coneixedor de què s'està treballant, des del que serien els serveis fins al que serien els ciutadans. Ens interessa explicar-los què estem fent, quan durarà, de quina manera s'està treballant, quin cost té, quines avaluacions fem. El que ens interessa és que la gent conegui per no crear desconfiances, sinó per entendre que estem treballant tots per un bé comú. Volem veure que sigui volem que sigui una acció transversal, com us he dit abans, que estigui basada en un punt de vista de sostenibilitat, però no sols de l'econòmica, sinó també de la social. Ens interessa molt que el ciutadà s'hi senti part d'aquest projecte. I com ho farem? Doncs hem de fer que aquest sigui un projecte de dalt a baix, és a dir, amb una aposta important per part de l'equip de govern, per part dels polítics, ha de tenir una direcció política important i ha d'implicar a molts serveis. Val?
ha de tenir un fort lideratge polític i ha de forçar els canvis que siguin necessaris dins de l'organització per poder-ho portar endavant. Tothom treballa bé, tenim uns serveis bons i la veritat és que quan tenim una emergència responen tots els tècnics molt bé, però sí que és veritat que el sistema de comunicacions, el sistema de treballar, per mi, ha de canviar, ha de ser una cosa molt més transversal i això donarà feina, evidentment. Amb això volem identificar unes prioritats i dissenyar també un sistema de seguiment d'aquesta resiliència. O sigui, ha de ser un projecte que tingui un temps llarg. De fet, volem que sigui un projecte per sempre. Com? Utilitzant la metodologia HACCP amb una organització i amb una plataforma. Sempre amb els resultats que us he dit o amb els objectius que us he dit. La metodologia ha d'estar basada en la transparència, en les decisions, en els resultats i ha d'anar nodrint, és un model circular, ha d'anar nodrint el fet dels anàlisis de riscos, els anàlisis de com funcionen els sistemes, les respostes que es donen i la millora dels projectes. Ha de ser un projecte circular. En quant a la metodologia, la plataforma que utilitzem és HACCP, que també disposa d'unes eines per començar a treballar la metodologia. Amb uns actors, amb uns serveis, amb unes infraestructures i amb uns responders. Però possiblement després, en la fase de preavaluació i en la fase d'avaluació, no siguin els mateixos serveis. D'això ens servirà estudiar-los tots per saber després en quins ens hem de fixar. Quins hem de considerar realment serveis crítics. Aquestes són les dues fases que proposa la metodologia HACCP. Això seria, en la preavaluació, definiríem quins són els serveis, de quina manera les infraestructures que afectarien els serveis, quins serien els responders que anirien en aquests serveis i sempre, des d'un punt de vista de caràcter transversal, quines serien les seves interdependències. En la fase d'avaluació, aquí ja sabríem definir quins són els serveis crítics que hem de tenir, diguéssim, més cura a l'hora de saber, de planificar els escenaris. Us recordo que això no és una eina de gestió, és una eina de simulació i és una eina d'informació. Val? Per tant, el que aquest programa fa, entre altres coses, és guardar els models per després poder-los aplicar en un cas real, saber què ens pot passar. Vale? D'aquí també sortiran els objectes del projecte. Això es fa a través d'una matriu d'interdependències. Aquí, per exemple, els primers que tenim són els CAPs, captació d'aigua. Es fan entre serveis i infraestructura, entre infraestructures i entre infraestructura i serveis. Els colors que veieu aquí farien entendre quin és el servei que està operatiu, si està marcat en color verd, si està afectat però encara funciona, encara que no al 100%, seria un servei mínim, seria el servei que està marcat en groc i en vermell tindríem els serveis que han caigut. Alguns d'ells cauen per les seves interdependències justament quan comença a caure el primer, val? Que serien serveis que necessiten d'un altre per seguir endavant. I això seria una submatriu d'interdependències, en aquest cas, de les infraestructures. Aquesta plataforma també ens ajuda a crear els efectes en cascada, vale? Fer simulacions. O bé, perquè li hem marcat uns paràmetres, és a dir, uns valors, quantes trucades entren, a partir de X trucades, vigileu que està passant alguna cosa. A partir de que X edificis estan manifestant que tenen problemes de llum, etc. Li marcarem uns valors i ells ens diran, ens farà una simulació de què ens pot passar perquè té un component temporal en les properes hores. Això és la matriu WhatIF, que seria WhatIF, perdó, que seria què ens pot passar a partir d'ara.
Això dona un mapa que és viu, un mapa que pots anar, aquí és una pantalla, però és un mapa viu que et dona les interrelacions, que et marca si aquestes interrelacions per colors són entre infraestructures o entre infraestructures i serveis, i aquest mateix mapa el podem posar sobre un GIS. Val? També tenim la possibilitat de capturar tots aquells sensors que tenim en el municipi, posar-los i ens donaran uns valors que en el temps ens aniran dient què ens passarà, això és la simulació, o marcar-los de manera diferent segons el seu estat. Si l'aro que acompanya la figura és vermell, vol dir que és un servei que està afectat, que és un servei que ha caigut. Si és groc, és que vigila que al cap d'X hores podria ser que caigués. I si és vermell, és que, perdó, i si és verd, és un servei que encara no m'ha afectat. Això ho farem a través de la plataforma Sentilo, que hi ha molts sensors que ja funcionen, els aplicarem també en aquest projecte. Aquest projecte ens agradaria, ho entenem així, ja us he dit que no és un programa de gestió, sinó és un programa d'ajuda a l'hora de prendre les decisions. Val? Tota aquesta informació s'abocarà, ha de ser una plataforma que permet entrar a tots els usuaris que se'ls ha donat d'alta i, a més, que ens donarà informació que podrem traspassar després al centre de comandament, al CECOPAL, al centre de coordinació municipal davant de l'emergència. Però prèviament ja podem saber quin seria l'escenari i què ens pot passar. Això ens agradaria molt que ho tinguessin també altres municipis, perquè d'aquesta manera podríem... Les emergències a vegades no s'acaben només amb un terme municipal, no en tenen de límits i podrien ser que aboquessin a municipis veïns. I llavors també ens agradaria que fos una plataforma d'integració. I aquesta seria la meva intervenció, si tenim alguna pregunta. No sé si he anat molt ràpida. Doncs moltes gràcies.